Naut és la pel·lícula d'un poble on els seus habitants viuen una vida molt tranquil·la i molt reposada, amb una sèrie de tradicions molt arrelades al poble, i de cop i volta arriba una família integrada per una mare i dos fills, i a partir d'aquí tota la vida del poble tan tranquil·la es revoluciona. En realitat, què explica? Aquesta és l'anècdota a partir de la qual partim. El missatge de la pel·lícula jo crec que és la por al desconegut que tenim tots. Sempre que hi ha una cosa que no coneixem, no sé per què, en comptes de causar-nos curiositat o intentar anar assabentar-nos el que és, el que tenim és por i tenim generalment un rebuig cap a aquella novetat. I la pel·lícula intenta explicar això, que de vegades on creiem que tenim un enemic, el que tenim són moltes coses a descobrir. Aviam, això, clar, els principals són els nens, evidentment, els nens, això sempre explico una cosa, la pel·lícula és la cirereta d'un pastís i fa 10 anys que ho explico, que fa 10 anys que fem aquest projecte. És la cirereta d'un pastís que és el que es veu a dalt de tot, però el que important és el pastís, que és el que hi ha sota. Això és un any de treball, és un projecte educatiu que està inclòs, en aquest cas, aquest any, els últims 2 darrers anys, dins de l'escola El Brot, que és una escola de Sant Joan d'Espí, que és l'única escola especialitzada en nanos dislèxics i en problemes de l'aprenentatge en tot l'estat. Aleshores, nosaltres durant tot el curs estudiem cinema i arribat al tercer trimestre fem un llargmetratge. No ens sabem estar de fer ens falta temps sempre, i llavors reduir i fer un curtmetratge o una cosa així ens resulta molt difícil, perquè volem que ells tinguin el real protagonisme que es mereixen després d'estar tot un any treballant en aquest projecte. Durant aquest projecte estudien des de llenguatge cinematogràfic, visionem pel·lícules, manipulació de càmeres, tot això, i llavors després arriba la part actoral, que tenim la sort de compartir-la tècnicament amb un equip excel·lent i amb actors professionals que d'una manera absolutament altruista, bueno, no sols els actors, sinó tothom que hi col·labora ho fa d'una manera voluntària i sense cap ànim de lucre en absolut. 17 de juny. Ho fem sempre els dilluns perquè tots els actors professionals que hi participen puguin venir, perquè generalment si estan treballant al teatre no poden, llavors el dilluns és el dia de festa, i així venen tots. Es podrà veure al teatre, al centre, a la biblioteca, al centre municipal Mercè Rodoreda, d'aquí de Sant Joan d'Espí, que és una sala que ja vam estrenar l'any passat, també, la pel·lícula corresponent al curs passat, i la veritat que pels nanos és també una altra finalitat del projecte, la podríem projectar a l'escola, però després de tot aquest treball per nosaltres és important que els nanos vegin la pel·lícula que ells han fet amb una pantalla com les pel·lícules que ells van a veure al cinema. Això és molt important. Aviam, això ara estem intentant solucionar, perquè cada any ens passa igual, no? És una pel·lícula que a vegades està una mica condemnada a morir aquell dia a nivell d'exhibició. Clar, no és una pel·lícula que estigui mai feta amb un caràcter comercial, però aquest any, amb l'ajuda de l'Ajuntament, que això ha sigut l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí ha sigut un verdader luxe, perquè hem rodat a llocs inaccessibles a vegada per la gent que passa pel carrer, encara que hi ha visites guiades i aquestes coses, però Sant Joan d'Espí té un patrimoni arquitectònic modernista que és una barbaritat, i hem rodat a llocs com aquests. Llavors Sant Joan d'Espí està interessat en que Sant Joan d'Espí, l'escola, els pares, les entitats tantes que han participat en que això es pugui veure, no d'una manera comercial, però sí d'una manera que es pugui exhibir, perquè realment hi ha molta gent implicada dintre d'aquest treball. Més de 200 persones. Esperem que sigui possible i ho fem. Perquè a més és que tenim un bagatge ja aquesta és la 7ª pel·lícula que fem amb aquest projecte. Aleshores, doncs clar, les coses van millorant, cada cop hi participa més gent i fa molta ràbia que això mori realment el dia de l'exhibició per tota l'escola i per tota la gent que hi ha participat. Deixa'ns estrenar aquesta, però sí que hi ha
molta necessitat per part de la gent que hi participa de continuar fent-ho. Com la Sílvia Sabater, que arriba ara. Vine cap aquí, Sílvia! Perdoneu. Hola, la Sílvia. Hola, què tal? No ho sabem, això, aviam, el que hem fet darrerament és que hem estudiat un director cada any. L'any passat vam estudiar en Tim Burton, aquest any hem estudiat el Jean-Pierre Louis, el de Delicatessen, Amélie i tot això, no sé, ens ho hem de plantejar encara. També a l'escola, com que es treballa en un centre d'interès, intentarem també, si repetim, que la pel·lícula estigui lligada al centre d'interès que es fa a l'escola. No t'ho sé dir encara perquè no ho hem pensat. No, molt bé, molt bé. De fet, és el tercer cop que col·laboro amb el Xavi, amb aquest projecte de Fonamentum, i és un plaer treballar amb els nens perquè tenen un entusiasme, una curiositat, unes ganes, i veus, bueno, és molt gratificant, no? Jo crec que sí, perquè sempre sí, s'ha treballat al teatre, a l'escola i tal, però el món del cinema, que sobretot a més el Xavi m'ho deia, que els interessava quasi més tot el que passava darrere, com s'il·luminava, com es movia la càmera, com feien les coses els tècnics, que no pas actuar, no? Que sembla que és com el que és més aparent, no? I és més... Llavors trobo que és molt interessant que aprenguin ja des de petits com es fa una pel·lícula, no? Doncs és important que... Això neix a partir d'una optativa perquè volem que els nanos desenvolupin unes habilitats, sobretot d'expressió oral, d'expressió corporal, de teatre. Llavors neix a partir d'això, d'aquestes optatives que els donem diferents opcions, com fer dibuix, fer manualitats, fer teatre, i llavors volem que a partir d'aquestes optatives, ells desenvolupin tot això, no? Llavors cada any en trien una diferent i llavors tot va començar arrel d'això. Llavors el Javier Biel, que és el pare d'un nano de l'escola, ens va començar a ajudar i la cosa va anar creixent. L'any passat ja vam fer una pel·lícula que era Mafi, que va superar les expectatives que nosaltres teníem a l'hora d'iniciar aquesta optativa, i aquest any també hem continuat aquesta col·laboració, que penso que pels nanos és molt engrescador el fet de veure que també tot el seu treball de tot un any té un resultat com les pel·lícules que ells estan acostumats a veure, no? Llavors, això penso que per ells és una satisfacció molt important, que tot el treball que com diem, no? Moltes vegades és pesat el fet de fer una pel·lícula perquè hi ha moltes hores d'espera, moltes repeticions, i tot això per ells també els hi va bé. Pensa que són nanos que tenen trastorns d'atenció, que poden ser moguts, i tot això, aquesta espera, aquesta escolta, els hi és molt positiu. I ells tenen ara, estan encantats de poder veure que han pogut participar amb gent coneguda, amb actors, que també els han ajudat molt, i que hi ha un resultat que és impressionant, és impressionant. Llavors nosaltres com a escola estem molt satisfets perquè realment veus que tota una feina d'un any, amb tot un aprenentatge que ells estan fent, té uns resultats tan bons. Llavors, aquesta col·laboració que tenim amb Fonamentum és important pels resultats i per tot el que hem anat podent fer durant l'any. Pensa que han vingut professionals des del món de la il·luminació, del maquillatge, de totes les persones que entren en una pel·lícula, i tot això els hi hem transmès amb ells, no? Vol dir que, clar, imagina't, això és un luxe i realment estem molt agraïts i de poder-ho fer. Estem veient a veure una mica si optem per continuar, perquè clar, són projectes molt grans. Llavors hem de valorar-ho, jo penso que serà una valoració positiva, i sempre apostem o pel·lícula o teatre. Llavors fem una de les dues. A veure què fem l'any que ve. L'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, des del minut zero, va veure clar que la seva implicació era fonamental en aquest projecte. Un projecte que treballa amb l'alumnat de l'Escola El Brot,
una escola que fa molts anys que hi és a Sant Joan Despí i amb la qual sí tenim una relació i un treball en conjunt. Per tant, participar en aquest projecte en la mida que ens el van demanar era obligat poder-hi participar. La nostra participació ha estat en la cessió dels espais, dels equipaments que tenim a la ciutat, dels materials que han necessitat i d'aquella infraestructura de la qual disposem. Per tant, encantats en poder fer aquest cop de mà i també molt satisfets d'aquest resultat tan magnífic que ha esdevingut aquest projecte. Home, jo els infants els adoro, entre d'altres coses, perquè ara just acabo de publicar una col·lecció sèrie per nens. Jo crec molt en aquest projecte perquè s'han dit dues coses, que és juntar educació i cultura. I no hem d'oblidar que els infants són els nostres futurs pensadors i creadors i la gent que dirigirà el nostre país d'aquí uns anyets i que se'ls hi ha de... és una cosa que no se li està donant la importància que té, que és molt bèstia. A més, soc mare d'un nen de 7 anys, per tant estic molt sensibilitzada amb educar aquests nens i ja fa molts anys que col·laboro amb el Xavier Biel, que crec que és una persona que té tot el mèrit del món perquè el que fa és posar molta passió i que realment creu, o sigui, hi ha una filosofia al darrere de fer les coses amb una generositat i amb un creure en aquest projecte educatiu que arrossega i vehicula tota aquesta gent que estem col·laborant en això. Sí, i tant. Crec que s'ha d'apropar, evidentment, jo, per exemple, és més conegut l'apropar el teatre a les escoles. Tot el que sigui apropar la cultura al món educatiu és molt útil. Primer, perquè és molt terapèutic. Abans s'ha dit que aquests nens han fet classes de veu, de parlar en públic, de dansa... O sigui, el teatre té una cosa com molt terapèutica i això és molt innovador perquè no estem parlant només d'incloure el teatre a les escoles, sinó d'incloure el món audiovisual, el món del cinema. I penso que els nens aprenen molt, és una eina per ells pedagògica molt bèstia, d'obertura, fins i tot de vehicular totes les assignatures que tenen ells a l'escola a través d'això, de l'audiovisual, i penso que és molt interessant que aquests nens coneguin tot això. Bé, doncs el que deia abans a la roda de premsa, jo crec que és molt important solidaritzar-se, però la solidaritat és molt àmplia, no? I sí que és veritat que en moments de crisi sembla que és quan més es necessita el factor humà, no? Crec que el factor humà és important, en aquest cas concret, és un factor amb el que hem col·laborat tots els que estem en el món del teatre, en el meu cas de l'òpera, de la música, tots hem col·laborat amb una petita fracció, amb una escena, amb qualsevol cosa, amb un projecte que és perquè uns nens que tenen unes certes dificultats, com les podem tenir uns altres amb unes altres activitats a la vida, doncs, han après a relacionar-se amb el que és el llenguatge audiovisual, amb el que són les càmeres, amb això que tots ens fa tanta vergonya que ens estarà mirant tothom i que direm, doncs, hem fet entre tots una pel·lícula que és un projecte educatiu de Fonamentum, que està aquí a l'Escola Brot de Sant Joan Despí, i ha sigut una experiència estupenda i és el que deia abans, hem après tots. I per què hem après? Perquè és una cosa, en el meu cas, que està fora de la meva quotidianitat. Jo soc cantant, canto, faig concerts, he fet teatre i tal, però fer una pel·lícula amb uns nens que no són actors, que no saps com et reaccionaran, que tampoc saps com acabaran i com serà, i resulta que va ser superdivertit, que vam estar tots molt a gust, que al principi era tot una mica com tens perquè, clar, els nens no ens coneixien, a més els nens no em coneixien a mi perquè jo duia una perruca super estrambòtica i, clar, era una senyora super, per riure, no? Tot això va ser una mica l'experiència del dia a dia, tot l'equip estava col·laborant d'una manera absolutament, immillorable, amb una paciència, repetim, no repetim, entrem, sortim... Allò que dius, com estar a casa, però fent una cosa molt professional, fent una cosa que sortirà a la pantalla gran el dia 17, em sembla que és, dilluns que ve, i que serà una pel·lícula feta amb tot el carinyo, amb tot l'amor, amb tota la dedicació absoluta de gent que té ganes de col·laborar, de posar un granet de sorra amb l'educació d'uns nens que
que estan aquí, que tenen pares, germans i amics i que els hem integrat totalment a la nostra vida, que per nosaltres és, vestir-nos i disfressar-nos és una cosa molt quotidiana i molt normal, però per ells era una novetat absoluta. Penso que s'ho han passat bé, penso que el resultat serà divertidíssim. Jo he vist alguns trossos i he pensat, mare de Déu, no pararem de riure. I no sé, i espero que us agradi a tots i que podem fer-ne moltes més, perquè ja et dic, estar en aquests moments com està la situació cultural i la situació econòmica i social, està molt bé que aquests projectes tirin endavant. Faig de noi pijo i soc de la família nova que jo i el meu germà anem per totes les cases regalant algunes cosetes. I el que he après molt és expressar-me molt. Em dic Alfred i a la pel·li em dic Kraft. El meu personatge fa el meu personatge a convidar els seus amics que són convido 4 persones a menjar galetes a casa i cada vegada anem tornant de casa. I tinc un pare que és l'alcalde que treballa que prova cadires. He après a fer com s'organitza una pel·lícula i com se veu en primera persona, quan tu ets el protagonista. El meu nom és Eric i el meu nom de la pel·li és Eddie. El meu personatge jo i el meu germà vam agafant la sal i la fiquem dins d'uns gots de vidre i les vendem i també tenim un pare que viu en un far que anem a vegades a veure i la nostra mare viu al poble amb els amics i la nostra mare té una tenda de flores. Actuar a no tindre tanta vergonya i El meu nom és David i a la pel·lícula sóc Àlex i sóc el germà de l'Adam i faig a la pel·lícula que anem a un poble i donem regals a unes quantes persones. Actuar, no tenir vergonya. Soc un nen que té un germà, que el seu pare és farer, i nosaltres
estem al far i estem amb els altres nens. Pues, el que fa falta per fer una pel·lícula, del so, de càmera, de teatre, de maquillatge i els plans que hi ha. El meu personatge, jo em dic Carles i el meu personatge a la pel·li es diu Axel. Jo faig d'un nen que representa que em segresta una família nova, però en realitat no em segresta ningú. I un dia venim aquí a fer espionatge. Els plans que hi havia, la càmera, la claqueta, el so, etc.